Bona nit, senyora Tura. Benvinguda al Saler. La primera pregunta és... Molt bona nit. Molt bona nit. Estan salats? Una mica. La primera pregunta és obligada, em sap greu de fer-la, però segons les enquestes, Convergència va per davant vostra a bastanta distància. Aquesta distància és salvable? Totes les distàncies són salvables i així ho decideix el poble. El dia de les eleccions les urnes estan buides i s'omplen de papeletes, una darrere l'altra, cada persona val exactament el mateix i cada persona té possibilitats de decidir quin govern vol. Llavors es tracta únic i exclusivament d'utilitzar aquests dies, si pot ser no en picabaralles entre uns i altres, sinó en explicar els projectes diferents i que finalment la gent decideixi. Es guanyi o es perdi, l'important és que la democràcia funcioni i s'exerceixi la lliure decisió. I a vegades passa que en democràcia guanyen els altres i a tot agradaria que guanyessin els uns. I evidentment a mi m'agradaria que guanyés el Partit dels Socialistes de Catalunya per tot el que significa de projecte polític, però faré tot el possible d'aquí al 28 de novembre. Finalment decidirà cada un dels ciutadans quan vagi a votar. Sí, vostè anirà número 2 per les llistes per Barcelona, el Partit dels Socialistes, però qui no hi serà el conseller Castells. Trobarà a faltar el Partit Socialista de Catalunya, el conseller Castells? Bueno, el trobarem a faltar perquè som amics, el trobarem a faltar perquè d'altres campanyes hem fet actes junts, el trobarem a faltar perquè ha estat un conseller que ha fet molt bona feina, trobarem a faltar com molts altres companys que tampoc seran a les llistes i que hem treballat conjuntament quan estàvem en el Parlament a l'oposició, ara que hem estat en el govern. Cada un pren les seves decisions personals i algunes vegades les pren el partit per ell. És a dir, que hi ha persones que volien seguir que no han pogut seguir perquè les seves agrupacions o federacions han optat per altres persones. Però ell ens ha dit que donarà suport al projecte i que farà campanya amb tots nosaltres. Per tant, en aquest sentit, en aquest període no el trobarem a faltar perquè ho ha deixat molt clar, el seu projecte continua sent el PSC. D'acord. I com s'ha pres la consellera de Justícia les retallades en justícia que han patit l'Estatut per part del Tribunal Constitucional? Amb indignació, perquè crec que el tema no és específicament de justícia, és en general la configuració d'un tribunal que en la seva primera etapa va tenir un paper molt important a l'hora d'elaborar doctrina jurídica sobre la defensa dels drets fonamentals i que en aquests últims anys, per raons molt diverses, actua més com una instància política que com una instància judicial i, per tant, ha intentat esmenar la pàgina a les decisions preses pel Parlament de Catalunya, que representa el poble de Catalunya, per les Corts Generals, que representa el conjunt de la ciutadania de l'estat espanyol, i fins i tot del referèndum que es va fer de vot directe en sufragi universal aquí a Catalunya. No hi estic gens d'acord i pel que fa a l'àmbit de justícia no permeten que es faci un Consell de Justícia i que tingui competències delegades del Consejo General del Poder Judicial, que és encara avui un dels òrgans més centralitzats de l'Estat. Però si realment es produeix el canvi de la llei orgànica del Poder Judicial, aleshores aquests consells es podran realitzar, perquè el que ha d'entendre el Poder Judicial és que finalment l'estructura de l'Estat l'ha de decidir sempre el poder democràtic, que és el poder del poble. Creu, per tant, que Catalunya hauria de tenir dret a decidir sobre temes com aquest? Dret a decidir hem de tenir sobre moltes coses i el tenim, per cert. Home, Catalunya, el poble de Catalunya ha decidit aprovar aquest estatut i després ens l'han tirat enrere. No, però quan vostè em diu coses com aquestes, es refereix al Consell de Justícia o es refereix a l'Estatut en general? Bé, l'Estatut i tot el que comporta, com ara això del Consell de Justícia. Doncs molt bé, el Consell de Justícia nosaltres en teníem un ja, de caràcter deliberatiu, que el vam convertir en observatori de la justícia precisament per intentar tenir un Consell de Justícia amb caràcter
executiu amb competències delegades. I aquí el debat que es produeix és si és una autonomia, en aquest cas Catalunya com a nació, la que diu una institució de l'Estat s'ha de descentralitzar en benefici de, o ha de ser una llei orgànica del Poder Judicial que organitza la justícia a Espanya que digui és possible que algunes d'aquestes competències siguin delegables en aquelles comunitats o en aquelles nacionalitats, que és la terminologia que utilitza la Constitució, que tinguin competències molt desenvolupades en l'àmbit de la justícia, que seria el cas de Catalunya. Per tant, la doble concordància entre el que diu l'Estatut i la llei orgànica del Poder Judicial té molta importància i a mi em sembla que és imprescindible que es reformi la llei orgànica del Poder Judicial. Per altra banda, altres coses que ha tocat l'Estatut ja les hem corregit. És a dir, que ja hem aprovat nosaltres des d'aquí una llei de cassació davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya perquè tingui més competències i ja hem aprovat una proposició de llei a presentar a la mesa del Congrés per tal de que les apel·lacions de les audiències provincials en matèria penal es vegin en el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Per tant, no hem parat ni un sol dia des de que vam conèixer la sentència del Constitucional per refer allò que ens hem marcat de sostre en l'Estatut del 2006. D'acord. Vostè, abans de ser consellera de Justícia, havia estat consellera d'Interior i llavors era, igual que ara la consellera més ben valorada per les enquestes, la seva conselleria era doncs, de les més ben valorades també. Però després, ara amb el govern Montilla, hi ha hagut de conseller el senyor Saura i la conselleria doncs, no ha estat tan ben valorada, hi ha hagut bastanta polèmica al voltant, amb el tema del número 2, per exemple, la conselleria manifestant-se el dia de la vaga, o la polèmica amb els bombers, amb la desgràcia dels bombers de l'Horta de Sant Joan, o les càrregues dels Mossos contra els estudiants a Bolonya. Com valora vostè la gestió del conseller Saura? Jo segurament utilitzaria una terminologia diferent a la seva. Jo crec que hi ha accidents com el d'Horta de Sant Joan que a vegades estan molt més condicionats per les condicions climatològiques molt adverses. Això és evident, si s'ha entès que és culpa d'ell, per tant, no. Sap, jo com que fa molt de temps que tracto amb temes molt delicats, miro d'utilitzar les paraules exactes. O, per exemple, la càrrega contra els estudiants. Mira, la policia no carrega contra estudiants, ni contra obrers, ni contra botiguers. La policia carrega contra actituds violentes de gent que altera greument l'ordre públic, no? Però de tothom és conegut que no és nou. Jo vaig dir a l'inici d'aquest mandat que per dirigir Interior doncs ha de tenir molt clar que efectivament la democràcia es dota en moments determinats de sistemes que no són gens dolços, gens agradables. Jo ara governo les presons i conec tot aquest món, però que per altra banda, respectant els drets humans, s'ha de dotar d'aquest tipus de mecanismes i s'han d'exercir, i un ho ha de tenir molt clar, que hi ha una política de seguretat pública, que és també una política de defensa de l'estat democràtic i dels avenços socials que hem anat conquerint, i que aquest pot ser un discurs d'esquerres que alguns comparteixen i que d'altres no gaire. Exconsellera d'Interior, consellera de Justícia, una vida al govern relacionada amb la seguretat. Creu que és el millor? El millor? No sé si és el millor, però no pretenem ser una nació-estat. No volem ser una nació que tingui competències molt importants en matèria d'autogovern. Doncs miri, les competències més importants i més primogènites en un estat de dret és precisament la seguretat pública i la justícia. Gestionem les presons, que són polítiques històricament reservades a l'Estat, i quan fem tot això, en lloc d'explicar-ho com la diferència de Catalunya